Des del centre de la ciutat i fins als edificis dels carrabiners i del semàfor, la tornada pel Camí de València i la Bunyola tot just per acabar en un dels restaurants de la xarxa al Prat de Gústal. Aquest és un dels exemples de les noves rutes que han elaborat des de la Porta del Delta per gaudir dels espais naturals del riu i el litoral, però també per consumir els productes autòctons com ara la carxofa Prat i el pollastre Pota Blava. Tot plegat il·lustrat en la pàgina web d'aquest equipament municipal, on es poden consultar els 12 recorreguts proposats. A més de tota la informació sobre cada espai, hi ha restaurants que en formen part. Recordem que aquests establiments de la xarxa al Prat de Gústal compten amb un distintiu a la porta que els acredita la seva qualitat i també la utilització de productes Pratex en l'elaboració dels seus plats. Per consultar tota la informació sobre aquests recorreguts han de cercar la plana web www.portadeldelta.cat a l'apartat Itineraris recomanats.